Bona tarda als que sou aquí i els que esteu en línia. Jo em plau molt avui presentar l'Arcadi Navarro. L'Arcadi Navarro porta ja acumulada una trajectòria bastant rellevant, no només científica, sinó també de servei, perquè és un gran gestor. Començaré al revés, per acabar parlant de ciència. I arran d'una sèrie de posicions que ha anat a ocupar, que en assenyalaré algunes. L'Arcadi és biòleg per l'Autònoma, es va formar a Escòcia i aquí va tornar gràcies a que en Jaume Bertran Petit li va preparar la pista d'aterratge fins allà on jo sé. Va tornar a Ramon i Cajal, però ha progressat molt, és professor Ikera, és catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra i el seu àmbit de coneixement i d'activitat és la genètica. Com els deia, ha tingut una trajectòria intensa com a gestor i gran amant i viciós quasi bé de la política científica a l'Institut de Biologia Evolutiva, que és un institut singular a Europa, crec jo, també amb responsabilitats de la Universitat Pompeu Fabra, al Departament de Ciències Experimentals com a director, però sobretot assenyalem que va ser secretari del Govern d'Universitats i Recerca entre el 2016 i el 2018, unes èpoques intenses, per dir-ho d'alguna manera, des de també un punt de vista polític i relacional. Allà es va fer gran. També vull destacar que és qui ha agafat el relleu de la direcció de la Fundació Pasqual Maragall, el meu relleu, per dir-ho d'alguna manera, i això també a mi m'omple molt de satisfacció. Com a científic, més enllà de totes les seves publicacions, ell està dedicat o s'ha dedicat en el món de la genètica de poblacions, l'evolució molecular, les relacions entre genomes i fenomes i la medicina evolutiva. Ell és del món de la biologia evolutiva, però el que li ha passat, i crec que això és important, és que la seva vida científica ha coincidit amb aquest canvi transformatiu en el món de la ciència, que avui ens en parlarà, que és passar del treball amb un nombre de casos definit, limitat, a començar a treballar amb grans bases de dades, amb mostres i amb sèries de mostres molt grans. I, per tant, no és anecdòtic que una altra activitat que fa és que codirigeix l'Arxiu Europeu l'EGA, de genoma-fenoma, no sé dir-ho bé, que és un servei importantíssim que hi ha a Europa. La seu europea està a Barcelona, al Centre de Regulació Genòmica, la britànica, per dir-ho d'alguna manera, que no és europea, està a BBI, i és un dels, jo crec que ell farà al·lusió a l'EGA, és un servei extraordinari que arxiva i aporta per compartir informació genètica i fenotípica i clínica i de tota mena, i avui està arxivant quantitats astronòmiques de dades, la qual cosa també l'ha portat a aprendre i interessar-se i haver d'entrar en matèria en aquest món de les grans quantitats d'informació, des dels aspectes més logístics i tècnics fins als aspectes també bioètics. Arcadi, la sala és per tu, els que t'escolten, gràcies per venir i amb moltes ganes de sentir-te. Moltes gràcies, Jordi. Després d'una presentació així ja tot anirà necessàriament a pitjor. Impossible complir aquestes expectatives, però moltes gràcies. Per mi és un plaer i és un honor poder ser aquí entre tots vostès. De pista d'aterratge em vas posar una tu, Jaume, és veritat, però tinc la sort que a la sala hi hagi diverses persones a les que m'agradaria poder considerar les meves mentores. Només aquí, a primera línia, tinc la Montse i el Xavi. El Xavi era el director de l'IBE, que em va ensenyar moltes coses de com
s'ha de dirigir un centre mixt del CSIC i com gestionar algunes qüestions que són a vegades científiques i a vegades personals. I la Montse Guadé és una de les culpables de que al principi de tot jo m'enamorés de la genètica. En fi, podria seguir, però moltíssimes gràcies a tots per deixar-me ser aquí una estona. Jo avui voldria parlar de problemes que són antics i que són bonics, però això serà només al final. Tinc un parell d'exemples i segons com anem de temps, només se'n caldrà mencionar-ne un, només amb un ja farem. Però sobretot vull centrar-me en això, amb el segle XXI. I abans de res haig de dir que això es fa tot des d'aquí, el Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, del qual el Jordi també és culpable. La llista de crims és llarga, Jordi, i es fa gràcies a una pila de gent que per aquí al darrere, a més, hauria de sortir una altra pila de logos i d'entitats que han finançat, però una pila de persones que durant molts anys, 2 dècades ja, han fet de la Universitat Pompeu Fabra i de l'entorn del Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona una cosa que només puc qualificar de casa meva, la meva llar. M'hi sento molt a gust. La xerrada que farem avui té aquests punts que menciono aquí. Parlarem d'una mica de ciència. El Pere em va demanar que li parlés de política científica. Al final no m'he atrevit a parlar de política científica, però sí que parlarem una mica de filosofia de la ciència. Després parlarem de la ciència al segle XXI, que es fa amb dades, i parlarem una mica de què és això del Big Data, i què és el Big Data genòmic o el Big Data biomèdic. Després parlarem del dilema que aquest tipus de dades genera, que no el generen altres tipus de dades. Finalment donarem 1 o 2 exemples, si tenim temps, o si no he avorrit massa, i finalment, evidentment, les conclusions. I arrenquem directament amb els cicles de la recerca. I això m'importa a pensar una mica sobre que, en el fons, després de més de 100 anys dels criteris de demarcació de Popper i després de gairebé 200 anys d'inventar-se el positivisme i moltíssimes altres coses, la filosofia de la ciència ens ensenya que no hi ha un sol criteri de demarcació, que no sabem ben bé què és la ciència en un sentit d'una llista tancada de coses que la ciència és i que la no ciència no és. Això no ho sabem. Però sí que tenim una llista de dimensions en les que sabem que la ciència és diferent de la no ciència. La ciència és testable, pot ser falsificada, és verificable, està basada en l'evidència. I la no ciència és no testable, es creu que és infal·lible, no és fàcil de verificar ni de refutar, està fonamentalment basada en les creences. Per tot això, que és una mica trivialot, el que ens condueix és a pensar que la ciència, de fet, està composada per una sèrie d'activitats que són ben conegudes, que inclouen l'observació, la comparació, l'organització, la classificació, la predicció, l'experimentació, l'avaluació i les aplicacions, que es poden fer en diverses proporcions, en diversos camps i en diversos moments de la història. I quan parlem de la ciència, moltes vegades, en comptes de plantejar d'una manera així de senzilla, pensem en el cicle de la ciència. Això agrada molt. Quan un demana, sobretot, projectes a Europa, li parlen de a quina fase del cicle estàs. A la fase descriptiva, el testatge d'hipòtesi, l'experimentació. Si agafem un d'aquests cicles, el que sigui aquest, parlem del mètode científic, que va des de les observacions, a la creació de preguntes, a la generació d'hipòtesis, les experimentacions, a la compartició de resultats, etc. Però en realitat, tot això no ens cal efectes pràctics per fer ciència reflexionar-hi. De fet, la major part de científics vivim la nostra vida sense pensar en aquestes qüestions en absolut. Diuen en Paco Soler Parellada, a qui molt segurament coneixereu, que el coneixement és allò que sabem, que no necessàriament sabem que sabem, però que en tot cas ens capacita per l'acció. Quan fem ciència, ignorem tot això. I fem ciència, com vèiem abans, amb diverses proporcions, amb diversos moments. I podem parlar, això sí, de diversos tipus de ciència. Ciència que pot ser primària versus secundària, és a dir, ciència en què un genera les seves pròpies dades o utilitza les dades generades per d'altres.
quantitativa versus qualitativa, aplicada o bàsica, descriptiva versus causal, etc. Tot això ho explico perquè ben entrat al segle XXI, el que ens ha passat, sent molt simplistes, és que hem tornat a la biologia a l'època d'en Charles von Linné, d'en Carolus Linnaeus, en què tota una generació, més d'una generació, de fet, de naturalistes, van classificar, van recollir dades i van classificar, sense generar gaires hipòtesis sobre quin sentit tenien aquestes dades que estaven recollint. No és fins al segle XIX que alguns científics, molt destacadament en Charles Darwin, comencen a fer una altra part de la ciència, que és mirar de posar ordre i sentit, entendre els processos que han generat aquest conjunt de dades. No vol dir que no fem ciència, vol dir que fem un cert tipus de ciència. I això ens porta al tipus de dades amb els que fem aquesta ciència. Pensem una mica, quan parlem de la ciència al segle XXI, no només a les ciències biològiques, sinó a moltes ciències, les ciències socials, segur, l'economia, també, moltes altres, el que pensem primàriament és que és el món del Big Data. I això ho veiem no només en els mitjans, sinó a tots els congressos científics. Què volem dir amb Big Data? Pensem una mica. Què és el Big Data? Totes aquestes imatges tenen una cosa en comú. El que tenim a Google Maps, els vídeos de YouTube, les receptes de cuina que trobem a les webs, les dades que ens agafen els nostres wearables, la nostra informació d'Hisenda que circula per ahí. Tota aquesta informació té una cosa en comú. Tot això és Big Data. I si pensem una mica, quanta informació hi ha en el món? Es calcula que des de l'origen històric, des de l'origen de la història, des de l'origen de la humanitat com a espècie que registra el que li passa, els humans existien de molt abans, però la història és molt més recent que no pas això, fins l'any 2003 es van crear aproximadament 5 bilions de gigabytes of data. Això ho inclou tot. Això inclouen els llibres grecoromans, però també les pintures d'Altamira o els jeroglífics egipcis. A l'any 2011, aquesta quantitat de dades, aquests 5 bilions de gigas, aquí hi ha la classificació de gigas, teres, petes, hexes, el que vulguem, tots són ordres de magnituds, es produïa cada 2 dies. L'any 2013, aquesta informació es produïa cada 10 minuts. Aquesta quantitat al·lucinant d'informació, tot el que la humanitat havia generat des de l'origen fins al 2003, es produïa cada 10 minuts. L'any 2020 ja va esdevenir tot molt difícil de classificar. Es calcula que cada segon, cada persona a la Terra generava un promig de 1,7 megas. Això vol dir 13 petabytes per segon o més d'1 exabyte per minut. I s'estima que l'any 2025 ja hi haurà uns 175 zettabytes a tota la datasfera global. Això és una quantitat d'informació absolutament descordada, enorme, i és cert. Una bona part d'aquesta informació és irrellevant. L'altre dia parlava amb un empleat d'Apple que m'explicava que la major part de fotografies que prenem amb els nostres telèfons i que es guarden al núvol, mai més ni nosaltres mateixos les tornem a mirar. Queden allà guardades. I, evidentment, això inclou coses molt importants, com, no sé, la declaració d'independència dels Estats Units, la nostra, de moment, encara no, però també inclou infinitat de vídeos de gatets a YouTube. I hi ha diverses quantitats d'informació. Tot això és el Big Data. D'informació se'n produeix tanta i a un ritme tan exponencial que es pot dir que més del 90% de les dades que avui existeixen en el món s'han creat en menys temps que l'últim any. I això inclou tot això que dèiem. Vídeos, localitzacions de GPS, seqüències d'ADN, informació sobre la nostra salut, informació sobre moviments de tropes que s'han copsat via satèl·lit, tot. Una petita fracció d'aquestes dades són dades que tenen a veure amb biologia i concretament en genòmica mèdica. I això és una quantitat petita d'aquestes dades, però tot i així, com veurem de seguida, segueix sent una quantitat enorme de dades. I aquesta enormitat de dades
s'origina, aquesta gran avalanxa, s'origina primer de tot amb la presentació en públic del genoma humà. Ara ja fa més de 20 anys. De fet, per ser precisos, del primer esborrany del genoma humà. M'agrada ensenyar aquesta diapositiva perquè té algunes virtuts molt clares. No només recordem en Clinton i en Blair, i recordem també a les persones anònimes que van convèncer els antecessors de Clinton i Blair, que són els que es van poder posar la medalla, d'iniciar un projecte científic que duraria més de 10 anys. És a dir, que duraria, petita nota de política científica, Pere, que duraria més que el temps que hi hauria fins la seva propera campanya electoral i que, per tant, algú altre en recolliria els fruits. També m'agrada perquè hi ha la primera teleconferència. Això que avui en dia fem al mòbil, amb el Zoom, amb 1.000 aplicacions, era la primera vegada que ho feien i van donar molt pes. Una roda de premsa simultània a banda i banda de l'Atlàntic. Aquí es presenta el primer esborrany del genoma humà. Després de més de 10 anys de feina i després de 3.000 milions de dòlars invertits. I des d'aleshores hem tingut una enorme avalanxa. L'any 21 es va presentar simultàniament a Nature i a Science 2 números especials, perquè recordem que aquesta publicació va ser conjunta a la vegada de 2 genomes diferents, a Nature i a Science. Vam tenir números especials que recordaven aquest event. Aquests 20 anys des de la publicació del genoma humà. I tot això ha generat una quantitat enorme de debats, una quantitat enorme de ciència i una quantitat enorme de literatura de tots tipus, literatura ètica, científica, però també literatura literària. No avorriré aquesta audiència, perquè ho sabeu de sobres, sobre els diversos moments, les diverses fites que s'han assolit des de la publicació del genoma de Drosophila, passant del genoma humà. Hi ha moltíssimes fites. Totes aquestes fites tenen alguna cosa en comú que sí que m'agradaria destacar. Tota aquesta avalanxa de coses que s'han succeït en 2 dècades tenen una cosa en comú. I és que hi ha alguns projectes que són particularment destacats. Destaca, per exemple, el projecte HuBMAP, que són particularment destacats. Tenim algú al carrer fent fressa, no patiu. No entraran, les parets són gruixudes. El projecte Genoma Humà té com a hereu directe el projecte HuBMAP, que és ja no la descripció d'un genoma, sinó una primera descripció massiva de la diversitat genòmica humana en diversos continents, Àfrica, Europa, Àsia. Aquest és un projecte en què s'obtenen dades de primers centenars i després algun miler de persones, no dades de genoma complet, i que es posen de manera absolutament oberta a disposició de tot el públic de tot el planeta. En acabat ve el projecte dels 1.000 genomes. Això ja són, primer 1.000, després acaben sent milers també, de genomes complets, que també els genomes d'aquests voluntaris es posen de manera oberta a disposició no de tota la comunitat científica només, sinó de tothom que vulgui. Tothom pot entrar en aquesta web i baixar aquests genomes i xafardejar-los, una mica de tafaneig, o pot fer-hi ciència. Això respon a un model de dades, que és el model de dades que domina els primers 10 anys del segle XXI. Són moltes dades, avui en dia 1.000 genomes sembla poc, aquesta és la veritat, però en aquell moment és una quantitat ja enorme de dades que el que es fa és que es poden generar globalment i es poden també agregar globalment. Jo baixo les dades d'aquí, estan guardades en aquesta base de dades, baixo HuBMAP, que està en el Regne Unit, baixo els 1.000 genomes, que potser està als Estats Units, i en el meu laboratori, podent el meu ordinador portàtil, m'hi caben i les puc analitzar. És un model de distribució de dades que és extremadament interessant i ha tingut un èxit fabulós. És gràcies al genoma humà, és gràcies a HuBMAP, és gràcies a 1.000 genomes, per exemple, entre moltes altres coses, que s'arriben a fites com aquesta. Notícia d'aquest mes de juliol, del passat estiu que encara dura en alguns aspectes, però a l'any 21, 2/3 de les
dels fàrmacs que van ser aprovats per la FDA tenien, i aquí en teniu els detalls, evidència genòmica que els donava suport. És un canvi radical de paradigma. La genòmica, la medicina genòmica ja és aquí, ja és en els nostres sistemes de salut de moltes maneres diferents. No només es fan testos genètics a les dones que pateixen càncer de mama, per exemple, per determinar quina quimioteràpia els és més adequada, sinó que alguns dels medicaments que prenem han passat durant la fase d'assaig clínic o la fase preclínica per algun tipus d'estudi genòmic. I això no ho oblidem mai. Ha estat un èxit. I de tant en tant surt a la premsa alguna cosa on són les promeses de la genòmica? Són aquí, a casa nostra. Aquestes dades que han generat aquest èxit fabulós, aquesta enorme quantitat d'informació i també aquesta revolució mèdica, aquestes dades, però, generen un problema. I és que, més enllà d'estudis molt concrets, com HapMap o com els 1000 genomes, on els voluntaris, a més de presentar-se voluntaris, van acceptar que, com que eren població general, que les seves dades estiguessin disponibles en obert, els estudis que s'han creat al voltant de tota aquesta ciència primerenca, tots els estudis que els projectes com HapMap o 1000 genomes han fet possible, i no estic parlant de centenars, estic parlant de desenes de milers d'estudis que han treballat amb voluntaris humans a tot el món, han hagut d'acollir-se a consentiments informats molt més detallats. Nosaltres, diuen, només farem servir les vostres dades per fer recerca. I això és rellevant, i és lògic que sigui així, perquè una cosa és presentar-te voluntari per un estudi de demografia o de genealogia, i una altra cosa és presentar-te voluntari per un estudi de càncer de còlon o de trastorn bipolar o d'esquizofrènia. Potser no pots aconseguir voluntaris si no garanteixes que les seves dades no les penjaràs al Facebook o a Twitter o allò que estigui de moda. I això és extremadament important, perquè aquestes dades obtingudes sota aquestes condicions són dades que pateixen un dilema. D'una banda, són dades que s'han de poder compartir per fer ciència, perquè no hi ha ciència, no hi ha progrés sense compartir. Però d'altra banda, s'ha de respectar la privacitat de les persones voluntàries que han donat aquestes dades. Això, de fet, és un conflicte entre dos drets humans fonamentals. L'article 12 de la Declaració Universal dels Drets Humans ens diu que tots els ciutadans tenim dret a ser partícips de la ciència. Això vol dir no només que tenim dret a ser partícips dels beneficis dels avenços científics, sinó a participar en la ciència, a ser voluntaris, a facilitar la ciència. Però, d'altra banda, l'article 27 parla del nostre dret a la privacitat. Com podem fer compatible això? Hem de pensar que aquestes dades s'han generat amb diner públic i si, per exemple, tu tens dades de càncer de pàncreas a Finlàndia, a Toronto, a Tòquio, a Buenos Aires i a Barcelona i vols fer una metaanàlisi, ho has de poder fer, principalment perquè, a més, s'han generat aquestes dades amb diner públic, amb diner dels ciutadans, que esperen el màxim retorn de la seva inversió. Però per poder compartir aquestes dades, el que no pots fer és pujar-les a una web i que els científics que vulguin fer l'anàlisi col·lectiu se les baixin d'aquesta web fàcilment, perquè podria ser que algunes persones que no els interessa que se sàpiga que tenen càncer de pàncreas a la seva família vegin amb mals ulls una política d'aquest tipus. Com solucionar aquest dilema tremendo? Bé, les primeres solucions arriben als vols de l'any 2010. Però abans d'entrar a les solucions, jo voldria, com dirien en anglès, for full disclosure, explicar la meva postura, mencionar breument la meva postura en aquest dilema. Jo crec que les dades científiques han de ser fair. Fair, que vol dir just en anglès, són unes sigles que també van molt bé per dir que han de ser findable, trobables, accessible, accessibles. Findable vol dir que has de saber que existeixen. Accessibles va dir que, a més de saber que existeixen, que pots accedir a aquestes dades.
Han de ser interoperables. Interoperable. Això vol dir que no pot ser que siguin de formats diferents, que no puguis de cap manera posar-les juntes. I han de ser reutilitzables. Els consentiments informats han de ser tal que les dades puguis donar-li un segon ús, o un tercer o un quart ús, més enllà de l'estudi original. Doncs bé, els governs, a mitjans del que portem de segle XXI, 2008, 2009, 2010, 2011, comencen a proposar solucions per poder donar accés controlat a aquestes dades. Cal que siguin accessibles, però cal que respecti la privacitat. I aquí tenim, de fet, la central no és gaire rellevant, tenim la solució del govern dels Estats Units, el Database of Genomes and Phenomes, i la solució europea, l'European Genome Phenome Archive. Això és la base de dades de Japó, el Japanese Genome Archive. El que tenim són dues solucions rellevants a un problema que és enorme. Per poder fer més i millor ciència cal compartir millor, cal compartir amb seguretat. Bé, doncs això, si ens hi fixem, ja prefigura un altre model de gestió de dades. Les dades es guarden de manera centralitzada, es generen a diversos llocs del món, però es guarden de manera centralitzada a un sol lloc. Per exemple, aquí jo crec que això deu ser el Brasil, però en aquest cas són Barcelona, com deia el Jordi, i Cambridge. Les dades es guarden de manera centralitzada i es distribueixen sota condicions. Ara hi arribarem a científics de tot el món. Exemples, doncs, el famós UK Biobank és un model d'aquest tipus, un accés gestionat, un accés controlat. Els consorcis de GWAS, de Genome Wide Association Studies, en molts casos els consorcis grans tenen el seu propi repositori de dades. En altres casos, els consorcis més petits ens els envien a l'EGA perquè ho gestionem, a l'European Genome Phenome Archive. Què hi tenim a l'EGA? L'EGA és un arxiu de dades genòmiques que requereixin accés controlat i també una mica de dades fenòmiques, però no moltes, perquè el gruix de les dades genòmiques sí que requereixen accés controlat. I aquí hi ha una diferència fonamental. La diferència és que el gruix de dades que tenim a les nostres històries clíniques, per exemple, són potencialment anonimitzables. Tu pots donar accés a dades de radiografies de milers de pacients perquè amb una radiografia tu no pots identificar un ciutadà. De fet, a vegades sí que pots, perquè pot sortir un tatuatge, però en Photoshop s'esborra el tatuatge i ja està, els tatuatges surten a les radiografies. En canvi, amb el genoma això no es pot fer. El genoma, per la seva pròpia naturalesa, no és anonimitzable. És com dir, escolta, jo t'envio les meves petjades dactilars, però anonimitza-les. No, perquè, escolta, si algú altre les vol comprar, oi que sabrà que les tinc a la base de dades? Si algú ve amb les teves, les trobarà. Amb el genoma passa exactament igual. Amb el genoma, si jo he fet un estudi del que sigui, de diabetis tipus 2, i resulta que aquí tinc els genomes complets anonimitzats, però agafo el genoma, per exemple, de la Montserrat Aguadé, puc saber si estava en aquest estudi i si era un cas o era un control. I l'única manera d'esborrar aquesta informació és eliminar tota la informació rellevant que permet saber que aquell genoma és un genoma humà i que és d'una persona concreta. I això és absurd. Cal una gestió controlada. Això és el que fem a EGA. Nosaltres el que fem és recollir tot de dades d'estudis que ens venen de tot el món, custodiar-les, aquestes dades, amb seguretat i donar-ne accés a investigadors de tot el món que compleixen tots els requisits que van complir els investigadors originals que van generar les dades. És a dir, si jo vull fer un estudi amb pacients i controls de qualsevol malaltia, jo el que haig de fer és, primer, ser d'una institució sòlida, fiable, una universitat de prestigi, no una universitat de garatge o d'un centre de recerca, o jo haig de ser monitoritzat per un comitè ètic, en Jordi i en Pere ens en poden parlar molt d'això. Haig de presentar un projecte a una agència finançadora que vigilarà si de debò soc d'una institució fiable i si tinc un comitè ètic que em segueix, etcètera. Haig de fer que els voluntaris
em signin, després d'explicar-los i amb totes les garanties, un consentiment informat. Doncs bé, si algú demana accés a aquestes dades, ha de complir això també. I a EGA, l'European Genome Phenome Archive, el que ens cuidem és precisament de garantir que quan tinc un conjunt de dades, per exemple, de la ciutat de Barcelona, si algú les vol usar des de Tombouctou, les usarà, els hi farem arribar aquestes dades, però haurà de complir totes aquestes garanties, les mateixes que van complir els investigadors barcelonins. L'estructura de dades de la EGA, jo crec que ens la podem saltar. Aquí hi ha un link, hi ha informació, hi ha vídeos, hi ha 1000 coses interessants que podem mirar. L'European Genome Phenome Archive comença com un projecte del European Bioinformatics Institute a Kingston, però des de l'any 2013, formalment, des del 12 informalment, és un projecte conjunt entre ells i nosaltres, el Centre de Regulació Genòmica, amb les dades, som els d'aquest edifici, no els de la piscina, amb les dades guardades en el BSC, en el Barcelona Supercomputing Center. Amb una altra còpia de les dades, evidentment, a Kingston, a Cambridge. I ens dediquem precisament a això, ens dediquem a guardar dades. Quina quantitat de dades? Doncs no ha fet sinó créixer. Des que comença l'EGA a principis dels 2010 fins ara, ja tenim dades de més de 3.000 o 4.000 estudis, més de 4 milions de fitxers, 16 petabytes de dades, segons dades del juny d'enguany. I tots els grans projectes, l'International Cancer Genome Consortium, el Biobank, el UK Biobank i el UK 10K, tot això ho tenim, o ho hem tingut alguna vegada a EGA i ho hem distribuït a tot el món des d'aquí. Això és una gran quantitat de dades, que són 16 petabytes. Com ens podem fer una idea de què són 16 petabytes amb el context del que deia abans, del que és Big Data? Mirem-ho així. Si nosaltres pensem que un llibre és aproximadament 1 mega, si li trec les imatges, aquí no compto els llibres de fotografies, i que es calcula que des de l'origen de la humanitat s'han escrit aproximadament 150 milions de llibres. Això és interessant perquè és creixent. L'any 2003 es calcula que es van publicar uns 300.000 llibres aquell any, llibres nous, individuals. En canvi, l'any 20 se'n van publicar 2,2 milions. No faré cap comentari sobre la qualitat d'aquests llibres, però el cas és que hi són. Es calcula que des de l'origen de la humanitat, comptant des de Ciceró fins a les aventures de Harry Potter, hi ha uns 150 milions de llibres. Si cada llibre és una mega, allò, sabeu, una mega, el que tancava en una pila, en un USB, llavors tenim que 150 milions de megas, que són 150.000 gigas, que són 150 teres o 0,15 petes. I per tant sabem que dins d'EGA aquests 16 petes són aproximadament 100 vegades el volum d'informació de tots els llibres escrits des del principi de la història de la humanitat. És un volum d'informació, jo diria, respectable. I tot així és petit quan considerem l'enormitat del Big Data. Qui utilitza aquestes dades? Aquí tenim els comptes d'usuari, ho vaig baixar ahir al vespre, que tenim de tot el món. Aquests són els grups de recerca als quals nosaltres, si compleixen amb els requisits, els hi fem arribar un o altre conjunt de dades, de tot aquest conjunt de milers d'estudis que ocupen 16 petabytes. Fixeu-vos, el major usuari són els Estats Units. I us preguntareu, però ells no tenen la seva pròpia base de dades? Ara hi arribo en això. També tens el Regne Unit, altres països i, en fi, països de tot el món, de tot el planeta, Xina, Austràlia, Suècia, Itàlia, Finlàndia, el que vulguis. Qui ens ha donat aquestes dades perquè les custodiem amb seguretat i les distribuïm? També països de tot el món. N'hi ha menys, perquè els conjunts de dades, això són les institucions. Aquí no són usuaris individuals, són 173 institucions del Regne Unit, 144 institucions dels Estats Units. És curiós, això vindrà important d'aquí 10 minutets. Per què tenim usuaris americans? Tenim usuaris americans, si ells tenen la seva pròpia base de dades, perquè hi ha una qüestió de filosofia a Europa. Els Estats Units, quan va crear aquesta base de dades, la va crear des del Ministeri, top-down, i va donar ordres que tot el que es financés des del Ministeri de Salut dels Estats Units, l'NIH, obligatòriament havia d'anar a parar a la seva base de dades. I si no, no tenies més finançament. I un cop aquest estudi és a la base de dades, els científics originals ja no n'han de fer res mai més. Perden totalment el control sobre qui està demanant les seves dades i per fer què. En canvi, a Europa, com que
tenim jurisdiccions múltiples. Des del principi vàrem dissenyar la nostra base de dades perquè els científics originals que van generar les dades poguessin saber qui les està demanant i prenguessin la decisió respecte a si les comparteixen o no. Tenim ja més de 1.500 Data Access Committees, més de 1.500 comitès d'accés de dades. Hi ha institucions que amb un sol comitè porten 100 estudis, els quals els gestionem, els facilitem la gestió de qui té ús de les dades. Això és fantàstic. Des de la meva perspectiva, des de la meva ideologia que us explicava abans, de que les dades han de ser fair, perquè al final, qui millor coneix un conjunt de dades que no pas qui l'ha generat? I per tant, quan els usuaris tenen algun dubte, ja saben a qui han de contactar i els investigadors originals saben que potser seran contactats perquè l'usuari tal està utilitzant les dades que ells van generar. També tenim dades americanes perquè els americans, quan les dades que generen no les han finançades amb l'NIH, quan tenen, no sé, la Fundació Bill i Melinda Gates, quan tenen finançament d'altres entitats, prefereixen enviar-nos a nosaltres que no pas posar-les a la base de dades americana, que és un forat negre, on les dades s'acabaran perdent des de la seva vista. Però això que és molt interessant, soc jo dient que això és fantàstic, que hi ha moltes dades i molts usuaris. Quins són els resultats? Els resultats són que EGA fa possible molta ciència. Ho podem mirar des de la manera més generosa, aquesta d'aquí sota, o des de la manera més estricta. Des de la manera més estricta, sabem que hi ha centenars d'articles cada any, això no són dades acumulatives, que es publiquen gràcies a que nosaltres hem gestionat la sessió de dades. I ho sabem perquè ens ho agraeixen, perquè ens ho posen als agraïments. I d'una manera més laxa, parlaríem ja de desenes de milers d'articles cada any, només l'any passat més de 40.000, que han tingut accés a les dades i que després n'hauran fet un ús o un altre. Però en tot cas, hi ha com a mínim centenars i com a màxim desenes de milers de descobriments científics a l'any que EGA ha accelerat, que ha fet possibles fins i tot. Perquè imaginem una investigadora sud-africana que vulgui fer un metaanàlisi de 10 estudis de càncer de mama. Imaginem això, que aquests 10 estudis estiguin a Finlàndia, Noruega, Canadà, Estats Units, Argentina, Itàlia, Alemanya, Japó, etc. Si aquesta investigadora vol fer aquesta metaanàlisi, sense l'existència de l'European Genome Phenome Archive, el que ha de fer és escriure a 10 institucions diferents, de 10 països diferents, amb probablement 10 idiomes diferents, tractar amb 10 comitès ètics diferents, tractar amb 10 grups d'advocats diferents, fer 10 convenis diferents. En fi, imagineu, això atura qualsevol. Nosaltres el que fem és facilitar que aquesta investigadora sud-africana tingui una sola porta d'entrada i només interlocuti amb un sol grup de persones, faci un sol formulari i així pugui accedir o no en aquests 10 estudis. Canviem un procés que podria ser d'anys o directament impossible a un procés de 2 o 3 mesos. I això és extremadament important i n'estem extremadament orgullosos. A mi em diuen a vegades que perdo el meu temps perquè com és que no sóc autor d'aquests milers o centenars d'articles? Escolteu, un fa servei, no només fa currículum, no? Però aquesta és una altra qüestió de política científica que poso als peus del Pere, a qui li he fallat no parlant de determinades temàtiques. Ara, tot això que fem és suficient? Jo diria que no. Jo diria que això no és suficient. I aquesta part la passo ràpid, perquè en el fons això és una certa carrera d'armaments. Nosaltres volem compartir i el legislador va generant dades. La darrera, la GDPR, la normativa genèrica de protecció de dades d'Europa, que això ens genera tota una sèrie de problemes. L'última, la d'aquest estiu, és que en el Parlament xinès s'està a punt d'aprovar una legislació que el dia que s'aprovi farà que jo esborri les dades, perquè serà il·legal que les tinguem aquí a Barcelona. Perquè estan legislant per tancar-se també pel que fa a compartir dades. Les dades xineses només poden ser custodiades a Xina, exclusivament, i només es poden compartir en determinades circumstàncies molt dures. Bé, veurem com acaba això.
Però crec que no és suficient. El que passa que tenim la sort de que EGA no és l'única cosa que existeix. EGA forma part d'un ecosistema molt i molt ric d'institucions que es dediquen a la compartició de dades a nivell local, a nivell europeu i a nivell mundial. Potser la més destacada és l'Aliança Global per la Genòmica i la Salut, de la que haig de dir que estic molt content d'haver-la ajudat a bastir des del dia 1, i que té tota una sèrie de projectes i productes en els que no em puc entretenir, perquè el que procuren és això, que les dades siguin descobribles, accessibles, interoperables. Pensem en l'Aliança Global de la Genòmica i la Salut com aquesta és la primera que sorgeix en genòmica. Fa tot just ni 10 anys, el gener del 13, a una reunió a Nova York. Sorgeix com la primera entitat d'estàndards en genòmica. Dona comissos, és la que decideix els formats. Això és extremadament important, però no hi puc entrar. Un exemple d'un dels productes que fa aquesta entitat és, jo us he parlat que trigo 2 mesos a donar accés a les dades. I la pregunta és si després de 2 mesos d'intentar accedir a les dades jo m'adono que vull estudiar una variant genètica concreta, que en aquest conjunt de dades no hi és, ostres, he perdut 2 mesos de temps i a més he fet treballar moltíssima gent. Vàrem crear un producte, Beacon, el FAR, que el que permet és, a sobre de cada conjunt de dades, posar un sistema que respon a preguntes senzilles. Per exemple, tens algun individu que tingui una variant C en aquest cromosoma, en aquesta posició, sí o no? Si jo estic buscant persones que tinguin aquesta variant, si la resposta és sí, llavors inicio els tràmits. Però si la resposta és no, i aquest conjunt de dades resulta que no m'interessa, ja no faig els tràmits. Això ha estat un pas endavant molt interessant i en aquest moment s'estan encenent una pila de fars a tot el món, i no només per dades genòmiques, perquè hem aconseguit avançar a una versió 2 en què ja es poden fer dades, es poden fer consultes fenotípiques, consultes sobre dades fenoclíniques, i no només el sexe, l'edat i l'estatus de malaltia, som capaços d'anar una mica més enllà. I estem bastint no només un número creixent de fars a tot el món, sinó una xarxa que els uneix a tots. Una xarxa que ens permet fer una sola pregunta amb un sol punt i dir, escolta, quines bases de dades hi ha, quins conjunts de dades tenim que tinguin aquestes característiques que a mi m'interessen, perquè aquests són els que jo demanaré accedir i els que no. En fi, tot i això, la problemàtica va creixent. I la problemàtica va creixent, no ens equivoquem, perquè en el fons van apareixent noves oportunitats. L'oportunitat més recent és que, ja hem parlat d'aquests 2 models de dades, és que de fet de model de dades hi ha un tercer. Fixeu-vos, una característica que tenen en comú aquests 2 models de dades és que tots són estudis científics. Totes les dades s'han recollit en el context de que anem a fer ciència. Però en realitat, segurament, l'any 2022, o podria ser que passés això l'any 2023, segons estudis precisament de l'Aliança Global per la Genòmica i la Salut, aquest any és l'últim any en què succeeix que la major part de genomes humans s'obtenen des de la ciència. Està passant ja que la major part de genomes humans s'obtenen des del sector salut, de la pràctica clínica habitual. Aquest conjunt de dades que s'ha obtingut des de la pràctica clínica habitual, encara moltes vegades no té els consentiments adequats per ser utilitzat per la recerca. Però serien, en tot cas, un tercer model de dades. Dades que s'utilitzen de manera secundària per recerca, però que venen del sector salut. I això, en molts casos, requerirà un altre tipus de model d'accés. Ja no serà pensable, no serà imaginable, que els països, Alemanya, França, enviaran les dades del seu sistema de salut completes a una base de dades centralitzada. Això no és possible. Però cal començar a pensar que caldrà fer ciència amb aquestes dades també. Com fer-ho? Bé, en el segle XXI hem passat ja, entrada la dècada dels 2020, en un tipus de model de projecte científic que és diferent del que teníem abans. Són models centrats en una jurisdicció, tenen molts participants perquè venen del sistema de salut, tenen múltiples malalties, múltiples fenotips, són
multidisciplinaris, perquè pots tenir dada genòmica, història clínica, imatge mèdica, pots tenir moltes dades. I, a més, pot haver diversos procediments per accedir-hi. Al final, quina és la solució? Bé, cal que les dades no es moguin del lloc on s'han generat i on es guarden. El que cal és que els algoritmes vagin allà, facin l'anàlisi i tornin el resultat. I la manera adequada per respondre a això és la federació. Aquests dos models de dades nosaltres els estem intentant integrar en el que anomenem la Federació EGA, que es va posar en marxa ara fa unes setmanes, concretament el dia 21 de setembre del mes passat. Vam anunciar públicament la posta en marxa de la Federació de l'European Genome Phenome Archive. I aquí hi ha un context. En Europa, fins ara, el nostre model era 2 còpies d'EGA repartint i obtenint dades a tota Europa, i en realitat a tot el món, però ara, com que Europa comença a tenir una sèrie de projectes, com el projecte del milió de genomes europeu, o el projecte del genoma d'Europa, o molts altres accions possibles de diversos països, hem hagut de respondre i al final les grans infraestructures europees de dades han decidit que siguin aquestes dues coses que nosaltres hem fet, l'European Genome Phenome Archive i Beacon, els que estiguin en el centre de la infraestructura europea de compartir dades. I per fer això realitat hem dissenyat una federació en què diverses dades poden ser custodiades a diversos llocs, però per als usuaris això és completament transparent. Custodiades amb seguretat computacional i amb seguretat ètica, també. I al final, el 21 de setembre, vam anunciar que, a part de seguir existint EGA central per poder recollir dades de tot el món, quan hi hagi dades del sistema de salut, la legislació del país d'origen exigeixi que aquestes dades s'hagin de custodiar des d'allà, doncs aquestes dades es podran custodiar des d'allà, però participaran en una xarxa que permetrà compartir-les. I aquí tenim que ja han signat Noruega, Suècia i Finlàndia, Alemanya i Espanya. Ja tenim una federació a nivell europeu. I per la meva sorpresa, confessaré aquí que per la meva sorpresa, donada aquesta facilitat que donem d'accés, no aquesta idea reglamentada, centralista, etc., el que ens ha passat és que Austràlia, Canadà, Sud-àfrica i Argentina ens han trucat a la porta dient que es volen apuntar en aquesta federació. I com sempre, en el fons, això no es reconeix sempre, no es reconeix a tots els països, però la diversitat fa la força. Ells no s'haguessin volgut incorporar la Federació EGA si nosaltres obliguéssim que els canadencs o els australians es diguessin European Genome Phenome Archive. Però és que això no ho obliguem ni tan sols en els alemanys, perquè la diversitat és força. I el German Human Genome Phenome Archive, completament d'acord amb nosaltres, té una imatge absolutament pròpia. I no és fins que rasques una mica la pàgina web que t'adones que és la tecnologia, el software EGA, és el que estan fent servir, el software que hem dissenyat nosaltres, i que a més en formen part de la federació. En fi, això per mi és extremadament important i haig de dir que em satisfà moltíssim, em fa molt feliç. Però, esclar, això és una xerrada sobre una mica política científica i gestió científica, amb un paper que des de Catalunya s'ha pogut fer perquè hem tingut suport de moltes institucions catalanes, del Barcelona Supercomputing Center, de la Generalitat de Catalunya, de la Fundació La Caixa, del Centre de Revolució Genòmica. El nostre ecosistema ha fet que nosaltres fóssim percebuts com els socis ideals per fer això. I haig de dir, ara que espero que no m'estigui gravant ningú, no ho sé, haig de dir que els suïssos competien també a l'any 12 per ser el soci de l'European Bioinformatics Institute amb EGA. I al final va ser l'ecosistema científic de Barcelona que va ser capaç de dur aquest recurs i aquesta responsabilitat a Catalunya. Però he parlat del recurs i la responsabilitat i m'agradaria la noció abstracta de que això serveix d'alguna cosa, concretar-la. I tinc 2 exemples. Crec que com que ja he parlat ben bé 45 minuts, dedicaré només 5 minuts a un exemple més, si us sembla bé. I el meu primer exemple és un problema formós i vell, que a més s'escau, que és el problema de l'envelliment. O sigui que la B baixa i la B alta ja és a 3 bandes. Aquest és un problema que és extremadament interessant.
Perquè la senescència, l'envelliment, no només implica un increment en la mortalitat, sinó que també implica deteriorament fisiològic i increment de la probabilitat de determinades malalties. Durant molts anys ha estat un problema biològic fonamental. No s'entenia per què els organismes envellim, des d'un punt de vista molt del segle XIX, d'una interpretació innocent de la selecció natural, de la teoria de l'evolució. Escolta, no és bo reproduir-se? Doncs per què no tenim organismes que es puguin reproduir per sempre? Tot aniria bé, no? Si som capaços des d'un zigot de produir un organisme tan perfecte com el que els parla, com és que després fallem en el manteniment i estic perdent el cabell? Què passa aquí? Bé, no és només un problema evolutiu, sinó que a més és un misteri enorme. Si pensem, per exemple, en el segle XX, quina és la gran notícia del segle XX? La gran notícia del segle XX no és que s'acabés la Segona Guerra Mundial, no és que haguem aconseguit evitar una catàstrofe nuclear. Si haguéssim d'enviar un sol titular a uns extraterrestres sobre quina és la notícia més important del segle XX, seria que l'esperança de vida humana ha augmentat 3 mesos l'any cada any. I no per la via d'evitar la mortalitat infantil, no és una cosa de promitjos, la mortalitat infantil ha baixat molt també, sinó simplement perquè la gent viu més anys. Aquesta és la gran notícia del segle XX. El gran problema de l'envelliment sembla, no sabem com, sí que sabem com, però, sembla, no sabem com, que hem estat capaços de revertir-lo. Què està passant aquí? Perquè no només és un problema científic extremadament excitant, per què som senescents i exactament com som senescents, sinó que, a més, aquest envelliment, aquest viure més anys, genera una qüestió de salut pública tremenda. Com pagarem tot això? Jo a vegades, ara ja el Jordi ha marxat, però amb la part de la meva vida que he heretat del Jordi, em passo el dia explicant que la malaltia d'Alzheimer és la gran pandèmia estructural que estem veient venir. Que si ara en el món hi ha uns 20 milions de persones, 30 milions de persones que pateixen Alzheimer, aquestes dades es poden duplicar l'any 2050, simplement perquè cada vegada vivim més anys i és una malaltia associada a l'edat. Doncs bé, l'envelliment està vinculat amb tot això. Si ens centrem en aquesta pregunta, que avui només em centraré en aquesta, per què som senescents, i li preguntem a un biòleg evolutiu que hagi estudiat, d'aquesta sala, per exemple, en Jaume Bertran Petit, Jaume Bertran Petit el que ens dirà és que a vegades hi ha excepcions a l'envelliment, que hi ha organismes que no envelleixen. Però no ensenyarà el Jordi Hurtado, ensenyarà la hidra, que hi ha un organisme que no envelleix. Jo els diré, escolteu, això podem riure, però a vegades de no envelliment hi ha exemples una mica més sinistros i de conseqüències més funestes. Però vaja, acceptem-ho, els humans sí que envellim tots. L'any que vaig conèixer en Jaume, jo tenia aquesta pinta. I clarament hi ha alguna diferència. Però vaja, si preguntem a les causes de l'envelliment, no al problema genèric i les excepcions, que és un tema molt interessant al que avui no puc entrar, el que trobarem és que el biòleg evolutiu ens donarà 2 respostes clàssiques. Una, la que va concebre en Peter Medawar, Premi Nobel de Fisiologia i Medicina, que va dir que el que passa és que hi ha mutacions que quan tenen el seu efecte a l'organisme ja és massa tard. Mutacions que ens fan mal, però que ens fan mal quan ja som grans. I és clar, la selecció natural no pot evitar que aquestes mutacions passin a la següent generació. Ja has tingut els fills, ja fins i tot tens nets quan tens degeneració macular associada a l'edat i et quedes sec. En George Williams, un parell d'anys després, hi va afegir encara una altra volta. Va dir, sí, és que és pitjor que això. No és l'acumulació de mutacions, és que pot haver variants genètiques que siguin bones per l'organisme quan l'organisme és jove, però que tinguin un cost amb el temps. Si, per exemple, un acumula molt calci a la dieta, escolta, és fantàstic, sobretot si ets un mamífer, tens ossos més forts i, a més, amamantes millor les teves criatures.
Però amb el temps, un cop ja has tingut aquestes criatures, pots tenir més arteriosclerosi que altres membres de la teva espècie que no acumulin el calci també. I d'exemples com aquests n'hi ha molts. Doncs bé, aquestes preguntes clàssiques s'han estudiat en molts organismes, però mai s'havien pogut estudiar en humans. Per què? Perquè no hi havia dades. Feia més de 50 anys que s'havien formulat aquestes hipòtesis, però no sabíem, no podem saber fins a quin punt això afecta l'envelliment humà o si aquestes dues teories no són certes en humans i n'hi ha d'altres, perquè n'hi ha alguna altra. Afortunadament, un pot traduir aquestes qüestions amb termes que s'avenen molt bé amb la gran avalanxa de dades que estan generant els genomes. Tenim problemes quan som vells, perquè la selecció natural és més eficient eliminant variants deletèries que actuen quan som vells? O estem malament, malalts, quan som grans, perquè la selecció natural va afavorir mutacions genètiques que ens fan saludables quan som joves, que ens fan millors, però que ens fan estar pitjor quan som grans, sí o no? De fet, la traducció pot ser millor. Podem demanar-nos si hi ha al·lels de risc de malalties de gran que tinguin freqüències a la població més altes que l'al·lel de risc mitjà d'una malaltia de jove, perquè la selecció natural mantindrà un al·lel de risc de malaltia de jove a freqüències més baixes que un al·lel de risc de malaltia d'una edat avançada. I també ens podem demanar, la segona pregunta, si realment existeixen aquestes idees de mutacions que tenen dos efectes, com deia en George Williams, que tenen un efecte tal que et baixa el risc d'una malaltia d'aparició d'edats prèvies a la reproducció, a canvi d'augmentar-te el risc d'una altra malaltia d'edats posteriors a la reproducció. I ara no vull entrar en detalls, però com que aquestes dades existeixen, vam ser capaços de recollir-les d'aquests projectes que he mencionat, les dades en què apareixen les malalties, l'EGA, els 1.000 genomes, i vam ser capaços de fer una sèrie d'anàlisis que ja hem publicat en un parell d'articles, no gaire recents, del 17 i del 19, en què demostrem que, efectivament, no fa falta veure els detalls d'aquesta gràfica, el que cal destacar és en blau les freqüències al·lèliques de l'al·lel de risc de les malalties de vell, que sempre, tu miris com tu miris, són més altes que les freqüències de risc dels al·lels de les malalties de jove. I també que en el nostre genoma tenim un excés estadístic d'aquestes mutacions que tenen aquest efecte que els deia. La mateixa mutació, el mateix canvi genètic, t'afavoreix quan ets jove a canvi de fer-te la punyeta, quan ja no ets jove. I a més, curiosament, aquest excés es troba si un defineix la transició entre jove i vell entre els 40 i els 50. És a dir, formalment, abans dels 40 som joves, la selecció natural ens veu, i després dels 50 ja no gaire. I és interessant, perquè hem obtingut aquestes dades simplement comparant malalties complexes humanes agafades de bases de dades públiques. Però si ens fixem en aquesta frontera dels 40 i els 50 i els gens específics que nosaltres vam ser capaços d'assenyalar en aquest estudi, compleixen una sèrie de característiques d'estudis independents. Per exemple, com deia Peter Medawar, entre els 40 i els 50 és quan comença la menopausa femenina. I això podria ser una conseqüència precisament de que allà és on hi ha la frontera. I a més, quan pensem en els nostres avantpassats, no tenim cap resta d'australopithecus que hagi viscut més de 40 anys. Fora absolutament ideal que el que els hi passa a partir dels 40 anys, absolutament ideal no, però com a explicació és bo que la selecció natural no veiés els nostres ancestres més enllà dels 40 anys, perquè allò que passés en aquells organismes no seria gens important comparat amb el que passava abans dels 40, quan encara es podien reproduir. I a més, hi ha una pila de característiques dels gens que vam identificar que ens permeten assegurar que efectivament són gens que en altres organismes han estat vinculats a l'envelliment. Això, per mi, aquests resultats van obrir tota una línia de recerca de la que aquesta conservació en diversos organismes, en mosques, en ratolins, dels mateixos gens que nosaltres detectàvem en humans, una línia de recerca del que avui no puc parlar en absolut, però que els amics de la Societat Catalana de Biologia han estat tan amables de convidar-me a fer una xerrada el dia 15 o 14 de novembre i allà parlaré d'això, de manera que si no us he avorrit, la segona part d'aquest estudi, no amb aquestes bases de dades internacionals, amb un altre tipus de dades, d'aquí un mes, crec que en aquest mateix edifici. En fi,
Aquest és el primer exemple. Jo crec que paro aquí, tinc un altre exemple, però me'l saltaré, m'excita molt, aquest exemple és molt bo, però prefereixo, si de cas, ja hi tornarem, si tenim temps, però m'agradaria anar directament a les conclusions. Quines són les conclusions? Jo podria dir que tinc conclusions molt sofisticades i fer una repassada de tot el que he explicat avui. Hem estat capaços d'utilitzar dades generades per altres per abordar qüestions que els que van generar les dades ni imaginaven que es podrien abordar amb les seves dades. Això és precisament el que és el Big Data. Hem estat capaços d'atacar problemes antics, vells i formosos, vells, i a més, relacionats amb la salut humana gràcies a aquestes dades. I a més, hem fet algun progrés gràcies a aquestes dades amb les àrees de la senescència i de la pleiotropia, de les mutacions que tenen diversos efectes. Totes aquestes conclusions són certes, però la meva conclusió principal d'avui és que no hi ha ciència al segle XXI sense compartir. Barcelona, aquí s'ha dit moltes vegades, és la primera ciutat del món en què es va veure una neurona. El gran debat entre en Camilo Golgi i en Santiago Ramón y Cajal sobre si les neurones eren una sola xarxa, diferents de les cèl·lules, connectades físicament entre elles, o si cada neurona era independent i simplement es parlaven d'alguna manera, es va resoldre en aquesta ciutat quan en Santiago Ramón y Cajal, per primera vegada, mirant per un microscopi, va veure una neurona. Avui en dia, aquesta ciència que fa una heroïna, un heroi, al celler de casa seva, amb un microscopi, ja no es pot fer. No hi ha progrés sense compartició de dades. No hi ha progrés sense solidaritat. Per tant, la conclusió més important de la xerrada d'avui és que, sisplau, compartim. Moltes gràcies. I ara em temo que com que el meu mestre... sí que hi ha preguntes. No ho sabia, això. Jaume, sí, el Jordi ha desaparegut. Gràcies, Arcadi, fantàstic. Només una cosa molt ràpida, per fer-ho curt. Les dades clíniques van molt endarrerides en relació amb les genòmiques. I com tu saps que en aquests anys evoluciona ràpidament la intel·ligència artificial, els algoritmes que estan sortint amb bones dades clíniques, normalment no compartides, són espectaculars i canviaran la medicina en els propers anys. Llavors, la meva pregunta és: quina és la teva opinió respecte a la teva experiència amb dades clíniques d'aquest país, perquè normalment surten amb el diagnòstic únic principal de l'alta. I, esclar, la història clínica té moltíssima riquesa si es pogués compartir holísticament, en la seva totalitat. Encara no estem aquí, malauradament. Els Electronic Health Records en aquest país van endarrerits i encara no estan amb tot el seu volum d'informació que seria extremadament útil de tenir en aquest context. La primera cosa que haig de dir és que tens raó en les dues coses, i això és una mica depressiu. Tens raó en que van endarrerides i tens raó en que no es comparteixen gaire. Tens raó, i aquesta és la part positiva, també, tercera cosa en la que tens raó, en que tenen un potencial descomunal. Les dades clíniques tenen un problema, m'allargo una mica, i és que, de fet, la reunió del gener del 13 a Nova York és una reunió de resultes d'un pànic, perquè ja havia viscut, tota la comunitat científica havia viscut la digitalització dels grans hospitals a tot Occident, a l'Occident global. Això ja havia passat i s'havia fet de manera que és impossible de compartir, perquè cada hospital, no cada país, no, cada hospital s'havia fet a la seva manera. Hi havia hospitals que havien contractat programadors i els havien fet un sistema, hi havia hospitals que havien contractat un proveïdor, i mira, 5 o 6 hospitals contractaven un proveïdor i llavors aquell proveïdor ja feia per manera de capturar-los, de fer-los captius, de manera que no es poguessin parlar ni passar mai a cap altre proveïdor. I això va generar uns silos, uns compartiments, unes sitges tancades de dades en què estaven aïllades no només dels insectes i de les rates, com estan aïllades les sitges, sinó de tothom que legítimament volia utilitzar aquestes dades. Quan això es fa evident, el Jaume una vegada em va enviar, crec que l'any 2008, a una cosa que es deia, te'n recordes, a Canadà, els Public Projects in Population Genomics. Ja se n'adonaven d'això,
Però allò va fracassar. Jo hi anàvem comissionat pel Centro Nacional de Genotipado, que el dirigia el Jaume en aquell moment. Allà el que hi havia era aquest mateix atac de pànic, però allò va fracassar. No és fins que apareix la seqüenciació de segona generació que comença a ser obvi que a la genòmica no es pot permetre que passi això similar. I es fa un gran esforç internacional perquè almenys el que cada aparell generi a cada hospital del món quan genera seqüència sigui comprensible per qualsevol software que tinguin a qualsevol hospital de qualsevol altre lloc del món. Llavors, aquest és el context de la problemàtica que descriu el Jaume. Jo el que diria és que hem de fer-ho de sempre, hem de fer el que sabem fer les persones, que és fer ciència. Aquest és, sobretot, un projecte científic, no només de les ciències biològiques i de les ciències computacionals, també de les ciències socials. Nosaltres participem ara en, crec que, millor participem en 16 o 18 projectes europeus del Horizon Europe i encara algun de l'Horizon 2020 que no ha acabat, en el que hi ha històries clíniques també. Projectes de càncer, d'imatge mèdica, de cardiovascular, en què hi ha històries clíniques i imatges clíniques. I el que puc dir és que queda molt camí per fer, però les persones hem de ser capaces de veure aquesta problemàtica com una problemàtica d'ordre científic i aplicar-hi el mètode científic. Mai a la història de la humanitat ha passat, mai ni una sola vegada, que els humans li haguem donat un problema a la ciència i la ciència no l'hagi solucionat. Amb suficients recursos, amb suficient talent. La pandèmia, les vacunes, són només un exemple d'això que dic. Doncs bé, hem de resoldre el problema científic de com fer totes aquestes dades interoperables. Hem de resoldre el problema científic de com estimular els que han generat les dades a compartir-les. Hem de resoldre el problema científic de l'anàlisi federat, de com agafar i fer una anàlisi de la variança amb unes dades que estaran algunes al Japó i les altres a Londres. Hem de resoldre tots aquests problemes científics i quan els haguem resolt, aleshores podrem desplegar tota la potència que descrius a la teva pregunta. Això és la millor resposta que puc donar. Gràcies. Jaume, això es pot preguntar encara que un no es digui Jaume. Arcadi, moltes gràcies per això i sobretot felicitats perquè el repte que va significar en el seu moment que et fiquessis en aquests punts no tenia uns rewardings clars, és a dir, tots érem conscients que era una feinada molt gran i que el que t'aportava a tu directament no era tan clar com en molts altres casos o en moltes altres feines, tant de gestió com purament científiques. Això és un punt intermedi que és complicat. Potser d'això que acabes de dir penso que és fantàstic que estigueu assolint tot això, sobretot perquè hi ha molts altres camps, això que ara deia en Jaume, que no es comparteixen i els governs no estan posant gens fàcil que es puguin compartir les dades clíniques. Potser aquestes dades genètiques els governs no hi tenen poder i per això s'ha pogut fer. És a dir, que entrem en unes contradiccions brutals en això. És a dir, s'ha fet amb diners públics però sense que el govern tingui autoritat o propietat sobre allò. En canvi, sí té propietat sobre els fitxers dels hospitals. I nosaltres sabem bé que en el nostre país, si per exemple el genoma de la guerra civil o del Covid s'han fet en els hospitals és perquè ells saben que són amos. I llavors, en aquest moment, com que són amos, doncs les coses no es belluguen. I per últim, m'agradaria que ens expliquessis per què no intenteu encara agafar els privats, tant de les companyies que estan ara començant a fer genomes en plan bèstia, totalment privats, i que serà una quantitat importantíssima. Les previsions és que especialment als Estats Units, però també a Europa, acabaran sobre aquest milió que també estaves parlant de les instàncies públiques. Sí. Hi ha preguntes online, que jo no les sé veure. Perdó, Sí, ara l'estic veient. Hi ha una pregunta del... Sí, del Marc Martí Renom. Ara et contestaré, Marc. Si no et fa res, vaig al Jaume primer. Gràcies. El Jaume fa 3 preguntes. El Jaume
la primera cosa que fa, escolta, era dur. El Jaume ha estat el meu mentor aquests 20 anys. No ens coneixien d'abans. Jo sí que sabia qui era en Jaume Bertran Petit, però quan vam arribar com a primera promoció de Ramons i Cajals, doncs ens esperàvem, la major part de nosaltres, que sí, David, una cosa una mica terrible, però al voltant del Jaume el que va haver va ser carinyo, acompanyament i protecció. I estímul intel·lectual, que Déu-n'hi-do, I va ser tu el que em vas dir, escolta, et fiques en això, vigila el teu currículum. I no et diré que no tinguessis raó, tenies raó, tota la raó, perquè per un científic que encara no està en un cert nivell d'estabilització, lluitar aquesta guerra és una cosa que potser no t'agrairà ningú, no? Però aquest és un altre tema. La segona part de la qüestió té a veure amb... Has dit 3 coses, només en recordo 2. Públic i privat, sí. La part dels privats és que nosaltres, de fet, això no ho he explicat, però no he volgut entrar en detalls, tenim usuaris que són empreses privades. Tenim dades que ens han aportat usuaris que són privats, perquè un cop han fet la seva feina o tanquen l'empresa o el que sigui, posen les seves dades aquí, i tenim usuaris que són de les grans farmes que baixen conjunts de dades. Evidentment, s'han de venir a la normativa i, per tant, el que han de fer, amb dades generades al domini públic, ells el que resulta que fan amb això, els seus departaments de recerca, és posar-les al domini públic també els resultats. I tot això funciona molt bé. Però el que ha començat a aparèixer és aquesta enorme quantitat de companyies privades que d'una manera o altra fan la seva genòmica, siguin genomes complets, exomes, el que sigui. Aquí la resposta és doble. La primera perquè nosaltres tenim un mandat, que és un mandat que ve del sector públic, que ens diu quin és el nostre scope. No ho he dit, però tot aquest servei que donem és gratuït. Ningú mai ha hagut de pagar res. I clar, això no és barat. Per tant, tenim un àmbit de joc concret que ens ve marcat per les autoritats que ens han organitzat. Però segon, és que cada vegada que hem fet algun intent d'aproximació, en què ha resultat? Ha resultat que aquestes empreses han adoptat la tecnologia, perquè la tecnologia és del domini públic, han adoptat la tecnologia i s'han creat la seva pròpia base de dades. Cosa que a mi em sembla que és una estratègia, cadascú és lliure de fer l'estratègia que vulgui, però crec que 23andMe hi sortiria guanyant, per exemple, si compartís més del que comparteix, per exemple. Llavors ens trobem en una manca d'incentiu per part nostra, i realment manca de capacitat també, perquè el volum... Jo no puc ocupar, ocupo el 20% de Mare Nostrum, no puc ocupar el 50% de Mare Nostrum sense que... En fi. I dos, una falta d'incentius també per part d'ells, perquè cadascú prefereix quedar-se en el seu àmbit de negoci. En fi. La pregunta al Marc. Gràcies, Arcadi, diu. Això ho llegeixo per nosaltres. Com és que UK no està encara Federated EGA? Òbviament, EVA i Elixir són en territori internacional, però físicament està en UK. És el Brexit? No. La resposta no és el Brexit. La resposta és que UK té la gran operació, que és el UK Biobank. I el UK Biobank, mentre ha hagut de dependre de nosaltres, ha depenut de nosaltres, tranquil·lament, però a la que han tingut pressupost per fer-ho pel seu compte, ho han fet pel seu compte. A l'any 2019, això no se sap, però com que va coincidir en què nosaltres teníem les dades del que en aquell moment tenia UK Biobank de genòmica, estaven a EGA. Va coincidir que a l'EBI tenia una sèrie de problemes. Doncs s'havien de traslladar, havien de canviar el seu CPD. Durant gairebé un any sencer, les dades del UK Biobank es van repartir a tot el món des de Barcelona. El que passa és que UK Biobank, amb un pressupost de 200 milions d'euros l'any, l'any 20 ja va començar a muntar la seva infraestructura de repartició i ara tenen el seu propi sistema. Per tant, és que el Regne Unit té el UK Biobank i poca cosa més necessita. UK Biobank té l'oferta de formar part de la Federació EGA com a un nivell de node, que avui no he mencionat, que són comunitat EGA. És a dir, tu pots ser un node central, nosaltres. Si algú té prous diners i té un mandat mundial, benvingut a ser node central també. Pot ser un node, com l'alemany que us he ensenyat, que té tots els ets i uts. Però també pot ser
un node que té un tipus d'obligació molt mínima. Simplement tu expliques quines dades tens, de manera que quan s'entri a EGA també es puguin descobrir els estudis del UK Biobank i llavors el que dona EGA no és ombre'm aquest formulari, sinó entra en aquesta web i omple el formulari que aquests senyors et diuen. Aquest model és el mateix model que tenim, per exemple, amb DBGaP. Això va costar molt, però tenim un tracte amb DBGaP, amb els americans, de manera que els seus estudis també es poden descobrir a través d'EGA. I això permet, el handover, el que nosaltres donem, és la web de DBGaP on hi ha l'estudi. Per tant, ja ens en desentenem. Però al final, l'objectiu és, independentment de totes aquestes qüestions, doncs mirar d'aconseguir que tinguem almenys un Google mundial de dades, un lloc on tots els usuaris puguin anar i trobar satisfacció al tipus de recerca que volen fer i que no hagin de passar pels japonesos, pels americans, per tothom. Hem d'intentar que amb participació de tothom i reconeixent el mèrit de tothom hi hagi un sol punt d'entrada de dades, perquè si no, en fi, tornarem a les sitges aïllades. No sé si hi ha més preguntes. Hi ha una pregunta més? La pregunta és de... Ai, en Ramon. Hola, Ramon Pasqual. Salto els afalacs, que el Ramon és molt amable. Els científics que han obtingut les dades no tenen un temps en què tenen prioritat per utilitzar-les per estudis de molt menor abast? La pregunta pel que era fora, no sé si m'han sentit, és si els científics que han utilitzat les dades no tenen un temps per utilitzar-les mentre ells no han publicat el seu, vaja. La resposta és sí. Nosaltres, la pràctica habitual és que a EGA hi ha dos moments en què els científics ens contacten. Un moment, que era el més freqüent, és quan ja tens l'estudi fet, l'envies a publicar a la revista i la revista et diu, escolta, a quina base de dades ho tens, això? Perquè si no, no ho publiques. Llavors és quan ens contacten, podem crear això? Però cada vegada és més freqüent que els consorcis que fan projectes de genòmica ens contacten, tot just s'ha vestit el consorci, i ens diu, escolta, nosaltres estem fent un estudi de malaltia de Crohn i volem tenir dades a diversos llocs, us podem fer servir com a repositori central sense ser descobribles encara? I així ja ho anem pujant? I la nostra resposta és sí. I tenim molts estudis carregats a EGA que encara no són descobribles perquè els científics originals no els han enviat a publicar. Llavors, evidentment, com que els recursos limitats, no tenim estudis així 5 anys. Però sí que donem facilitats. I després, evidentment, hi ha projectes de recerca en els que, al carrer també, en els que nosaltres participem com a col·laboradors, en els que amb una instància separada d'EGA estem desenvolupant tecnologia per fer aquest tipus de software el motor bàsic de compartir dades dins un consorci, dins d'un hospital, etc. Però sí, la pregunta que feia el Ramon tenia una resposta molt simple que no he donat, que és sí, poden. Deixa'm acabar. Pere. Aquest augment exponencial de les dades, hi ha gent que pensa que té un límit, per exemple, perquè l'ús d'electricitat dels superordenadors, es diu que els superordenadors avui dia gasten més energia que tota l'aviació tota plegada. I si limitem els avions, haurem de limitar els supercomputadors. Això d'una banda. Segona banda, també hi ha gent que pensa que moltes d'aquestes algoritmes, sobretot quan s'entri en aquest sistema que deia que és importantíssim d'analitzar les històries clíniques, es complicarà tant que els algoritmes no acabarem dominant quins són els paràmetres que tens, les limitacions, sempre hi ha simplificacions amb tot això. Per tant, hi ha límits. On veus tu que hi hagi? On veus tu límits, a part d'aquests? Vol dir que no fem tard? Que ja... Aquesta pregunta és extremadament difícil. La primera, l'electricitat, i la segona, és a dir, l'energia, el límit per aquesta banda, la capacitat d'emmagatzemament i els límits en els algoritmes. Jo diria dues coses. Una, en aquests moments hi ha una capacitat d'emmagatzemament en el món que aquests 145 zettabytes que hi haurà l'any 2025 el podria emmagatzemar. Tot el planeta té molt més disc dur, molta més memòria d'USB que no pas necessita. Però, a més, efectes
d'aquests 16 petabytes que us dic, no estan tots 16 petabytes el que anomenem hot storage, sempre carregats un disc dur amb memòria RAM, que estan en electricitat, sinó que la major part de les dades estan en cintes, que estan inerts, i només quan necessites l'estudi vas i el descarregues. Avui en dia això és molt ràpid i, per tant, no gasta la quantitat desquiciada d'energia que gastaria si tinguéssim permanentment online 16 petabytes d'informació. I això és així a tot arreu. Si un va a Netflix o a Prime, per exemple, les pel·lícules més utilitzades sí que són a un servidor dins d'un disc, de memòria sòlida, diguéssim. Però aquelles pel·lícules que només es miren de tant en tant perquè són clàssics, això té un altre tractament completament diferent, no? Perquè aquesta gent també reben la factura de la llum. Quant a la pregunta respecte als límits, jo no sé, no en sé prou com per donar una resposta a la pregunta que fas, Pere. Però, com que tinc una mica de cara dura, respondré una altra pregunta. I és, un dels límits pot ser la seva utilitat respecte al coneixement que generin? Jo crec que això podria ser que sí. És a dir, a mi un dels temes que em preocupa molt és el de la intel·ligència artificial com a caixa negra. Jo crec molt en el que s'anomena interpretable AI, intel·ligència artificial interpretable, que un sigui capaç. En algunes coses comença a existir, però pot existir en totes? Ni idea. En algunes molt simples encara no existeix. Bé, molt simples, nosaltres ens pensem que són molt simples. Però precisament hi havia un congrés fa 2 setmanes a Barcelona, del Congrés Europeu de Biologia Computacional, i un dels temes centrals era aquest. Escolta, tot això està molt bé, tenim aquests algoritmes. I ara què hem après? Hem classificat aquesta persona com a, no sé, responder o no responder, o hem classificat sobre si té proteïnopatia o no té proteïnopatia, però com ho ha fet l'algoritme? Què puc aprendre jo? Crec que ha d'haver un esforç, i torna a ser un problema científic, com el que abans apuntava el Jaume, perquè intentem ser capaços de veure què és el resultat de l'algoritme d'intel·ligència artificial ens pot ensenyar sobre biologia, perquè si no tenim un problema molt gros. Gràcies a vosaltres.